Sandra, felicitats. Júlia, per la part que et toca també. Com heu viscut el que ha passat dins del 20/10? Doncs la veritat és que crec que hem fet un bon partit, hem anat de menys a més i ha estat molt intens i molt contentes perquè la veritat és que hem fet un bon torneig en general. Després d'haver guanyat el primer set per 6-4, us heu desunflat una miqueta en el segon. Què us ha passat ahir? No ho sé. I elles crec que també han fet un pas més i han aconseguit tirar-nos enrere i dominar més la xarxa i per això ens hem vingut una mica avall. Júlia, satisfeta amb el que ha sigut el torneig, com bé apuntava la Sandra. Esteu contentes? Sí, molt contentes. Sí. Molt bé. Escolta, amb velocitat de creuent i en una hora heu necessitat per coronar-vos com a campions. Bon dia, gràcies. La veritat és que no hem baixat no hem deixat d'apretar l'accelerador en ningú moment i hem aguantat un bon ritme de creuer fins al final, el 5-0, que hem tingut allò una petita uns dubtes i una miqueta de falta de concentració degut també a l'estat del partit, que estava d'aquesta manera, el Pol amb l'ull així una mica tocat. Però, com tu dius, trobo que tot el torneig, et diria que com els quarts de final, ahir les semifinals i avui la final, hem jugat a un molt bon nivell els dos, hem sigut regulars i al final crec que és la clau per sumar un torneig més. Enric, com bé apunta el Tonet, aquest màster ha anat rodat. Em fio la pregunta, ha anat rodada la temporada? Estàs molt satisfet d'aquest 2022 i fins i tot, diria jo més, ha sigut un dels teus millors anys en tota la teva trajectòria? Sí, molt content de tot l'any, no? És que hem pogut acabar com a parella número 1, hem aconseguit el títol aquí en el màster, per tant jo diria que és una temporada quasi perfecta, sempre hi ha coses a millorar, segurament és una de les millors temporades, sobretot li dono molt de valor, a la meva edat seguir estar aquí competint i també he agraït molt al Tonet, que també ha fet un gran esforç jugant als altres dos circuits, també ha competit tot el que ha pogut aquí en el circuit català i molt agraït també per aquest esforç que ha fet ell i molt contents i res, ara ja preparar la temporada l'any vinent.